Soy José Cubés y esto es Enclave de Blog. Ja hem arribat a la Facultat d'Economia i anem a fer-li l'entrevista a Pau Rausell. Pau Rausell és professor en la Universitat de València i el director de l'estudi que abarca la dimensió pressupostària i l'impacte econòmic en les societats musicals. En un principi ells varen fer l'estudi que molta gent se pregunta i per què val un estudi? Se queda com en paraules, però per l'entrevista se veurà que a voltes aquests estudis influeixen en la nostra vida. Quasi totes les bandes de música els ha arribat un informe on ells prendre bona nota de tot el que es diu en aquest estudi. Coses importantíssimes com la quantitat de federats, fins als metres quadrats que n'hi ha en infraestructura, valor dels instruments, quant de patrimoni tenim en instruments, i totes aquestes dades en la mà poden millorar moltíssim la gestió. I per mig d'estos estudis veure què hem fet bé i què hem fet mal en la música en València. També veurem si els actuals retalls són profitosos o no. Econcult és l'àrea d'investigació de l'economia de la cultura de la Universitat de València. Parlarem de la conferència del projecte final Sostenuto i d'aquest interessantíssim laboratori cultural europeu. L'estudi que vos ha encomanat la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana ve a dir que les societats musicals són el principal agent cultural de la Comunitat Valenciana, que és un dato molt rellevant. Bé, això quasi no ho tenien que no feia falta cap estudi per aproximar-se a això en termes d'implantació sobre el territori. Les societats musicals són l'organització cultural més capil·laritzada sobre el territori i que arriba pràcticament a tots els llocs. No hi ha cap institució, quasi ni civil ni militar, que tinga la implantació i la capilarització sobre el territori. El que hem descobert en aquest estudi és que no sols això, no és del punt de vista sols de la disseminació territorial, sinó que podem dir també en termes de gestió de recursos. És a dir, estem parlant que les societats musicals estan al voltant dels 50 milions d'euros abans de la crisi, ara haurà baixat una miqueta, però abans de la crisi estaven controlant, és a dir, gestionant, generant serveis a partir de 50 milions d'euros anuals, que és una xifra molt respectable i orientats a l'àmbit de la formació musical, de la recreació en l'àmbit associatiu i en altres activitats relacionades amb la música, la cultura, etc. Com s'ajuda a la gestió musical? Anem a veure, hi ha diverses coses. El primer que n'hi ha que dir és que les societats musicals han viscut prou bé amb els seus propis recursos. És a dir, hi ha una visió que és equivocada, que és que depenen de l'administració pública o de les subvencions del sector públic. Això no és cert. És cert sols parcialment, és a dir, estem parlant que aproximadament el 20% dels recursos, dels ingressos que tenen les societats musicals provenen de distints nivells d'administracions públiques, no? Des de les ajudes de la Generalitat per a l'escola, principalment, però també els convenis amb els ajuntaments, que ahir n'hi ha que tindre cura perquè quan estem parlant de convenis amb els ajuntaments no són subvencions, és a dir, són diners per prestació de serveis. Entonces, seria una compra per sota de preu de mercat. Ahir qui és beneficiat és l'Ajuntament, però si tinguera que pagar una banda professional, no, per la festa del Cristo, pues, li seria prou més car que el que li pot costar el servei de la societat musical del municipi. Per tant, no és del tot cert. Però les societats musicals, el problema que tenen és que han arribat a gestionar unes societats que cada vegada són més complexes, que cada vegada tenen més competència d'altres àmbits socials i econòmics.
competència en termes com l'atenció, és a dir, no és el mateix fa 30 anys que un xicón de 14 anys anar als assajos el divendres per la nit perquè no tenia alternatives que fer el divendres per la nit, que fer-ho ara, que pot fer 25.000 coses més. No? Per tant, han de competir en un espai socioeconòmic i cada vegada en entorns més complexes. El problema és que la gestió amateur ha arribat un poc al seu sostre. És a dir, per a donar un vot hi hauria que plantejar almenys esquemes de transmissió de coneixement que permeteren un aprofitament més eficient de recursos, dels incontables recursos que tenen les societats musicals. No? Les societats musicals tenen recursos infrautilitzats en termes des d'equipaments físics, els edificis estan infrautilitzats i les societats musicals tenen moltes vegades el millor edifici de la plaça del poble, és propietat o cedit o el que siga de la societat musical. Estan infrautilitzats, però estan infrautilitzats tot el capital humà de la massa social, és a dir, la massa social que pertany a les societats musicals, en termes de capital humà, si això ho mobilitzarem amb certa... però requereix coneixement, informació, i això està ajudant aquest tipus d'estudis que es visualitza, no? que veu algunes de les opcions, i jo crec que una part també, especialment per les societats musicals més grans, va a la via de professionalitzar l'àmbit de la gestió. No sols és la direcció musical, sinó una societat musical que controla més de 200.000 euros a l'any hauria de tindre, encara que fora a temps parcial, algun gestor cultural, gestor de societats musicals amb certs nivells de coneixement que es trauria el sou ràpidament, perquè només de manejar els recursos que té la societat musical se trauria el sou molt ràpidament. Bueno, així és, també treballeu en equip. I quina és la metodologia de treball? Sí, donat la dimensió del fenomen de les societats musicals, la veritat és que sorprèn lo poc estudiades que estan. Hi ha algunes aproximacions més en termes històrics o algo més antropològic, però, per exemple, des del punt de vista de l'economia, l'aproximació des de la disciplina de l'economia n'hi ha molt poquet. Els primers estudis se fan ja fa quasi 12 anys, no? Gent vinculada, en concret José Antonio Estrems, que és un músic d'Alboraya, que fa precisament així en la Unitat d'Investigació en Economia de la Cultura, tracta de fer la seva tesis, que finalment no acaba, però sí fa els seus treballs de recerca del DEA, que és una fase anterior a la tesi doctoral, sobre les societats musicals. No? I des d'aquell moment, ja des de fa 12 anys, n'hi ha un conjunt d'estudis que traten d'analitzar les societats musicals. Això, a partir de l'encàrrec de la federació, el que nosaltres fem és tractar d'actualitzar. La metodologia és una metodologia molt empírica, en el sentit que la informació l'hem treta a partir de l'elaboració d'un qüestionari relativament sofisticat, que preguntaven sobre les condicions i funcionament econòmic de les societats musicals. Aquest qüestionari, que des del punt de vista logístic ha sigut molt complicat, precisament per aquesta capilarització, perquè han tingut que anar fins al sud d'Alacant, perquè el que volíem és que la informació fora de qualitat, i des d'ací de la unitat d'investigació el que hem fet és anar personalment a cada una de les 300 i pico societats musicals que al final van enquestar i demanar-los informació sobre tota la seva estructura de despeses, d'ingressos, i el que hem fet és processar aquesta informació i estimar les dades d'aquelles societats que no teníem, de manera que tenim l'agregat amb un grau de fiabilitat, les dades són molt bones, amb un grau de fiabilitat molt elevat, no? I hem utilitzat aquesta metodologia, i el que hem tractat és dir, aquests diners que ingressen i es gasten d'on venen i on van, i per tant tenim l'estructura pressupostària de totes les societats musicals, i el que fem és aplicar unes tècniques que es diuen de tables input-output per a veure quin és l'impacte econòmic sobre el territori. Llavors, el que hem fet és quants diners tenen, i aquests diners volcats sobre el territori en funció d'on se ho gasten generen uns impactes, uns efectes multiplicadors sobre el conjunt de la societat valenciana. I això han arribat a estimar-ho que està al voltant dels 50 milions d'euros anuals, que coincideix en el pressupost, però el valor afegit que generen les societats musicals està al voltant dels 30 milions d'euros. Considerem les societats musicals generen riquesa per valor de 31 milions d'euros directament, i aquests 31 milions d'euros a l'any vertits sobre el conjunt de l'economia a través dels efectes multiplicadors, perquè el sou que guanya un director de banda, després el gasta en el forn o en la llibreria, i això té un efecte en cadena, que va esgotant-se al llarg del temps. Això se diu l'efecte multiplicador en termes econòmics, i finalment aquests 31 milions d'euros de valor afegit de riquesa nova generen un efecte multiplicador sobre el conjunt de l'economia de 50 milions d'euros en l'any 2008, que són les dades que nosaltres tenim, que hem analitzat.
Quin és el problema des del punt de vista més metodològic? Pues que estem parlant d'una fotografia, no tenim dades, no podem veure en termes dinàmics, tenim alguna informació de principis dels anys 2000, a partir del treball d'Extrems, i tenim una fotografia adés i una fotografia ara. Podem fer algunes, però el que sí apareix prou evident és que el fenomen de les societats musicals és un fenomen creixent, en termes econòmics, amb una taxa de creixement per damunt de la mitja de l'economia, i per tant, és a dir, cada vegada són més grans proporcionalment al conjunt de l'economia. Això s'ha trencat una miqueta amb la crisi, que ha afectat tots els dos sectors, però veiem que inclús les retallades o les baixades de pressupost del conjunt de les societats musicals és menor que les baixades del conjunt del valor afegit brut o del producte interior brut de l'economia en general. Per això, de moment, no ho tenim completament certificat, perquè estem parlant de tècniques de recerca que són relativament cares, perquè això implica, vull dir, n'hi ha que manejar a molta gent, n'hi ha que fer totes les enquestes, però sí que voldríem és que a mitjà termini això se normalitzara o se regularitzara de manera que, ja sigui a través de la federació o a través d'alguna altra estructura, que se recolliren dades de manera regular, que no tingueren fotografies, sinó que tingueren pel·lícules dels processos, que això ens ajudaria també a entendre millor totes les dinàmiques. I actualment tots els retalls que s'estan efectuant, creus que beneficien o perjudiquen a les bandes? Anem a veure, ahir n'hi ha un any molt dur, que és l'any que retalla les ajudes de la Generalitat a l'escola, però aquesta situació s'ha recuperat i en principi hi ha compromís per part de la Generalitat a mantindre les ajudes, el nivell d'ajudes de l'any 2009. I per tant, era un moment crític, no perquè l'estructura de les escoles de música estava molt articulada al voltant de les ajudes de la Generalitat, i això podia generar un tall important. Jo crec que les societats musicals, i això potser no ho hauria de dir molt fort, però tenen capacitat per a generar recursos, perquè estem parlant de la formació musical, que la formació musical és un bé de demanda emergent i ho serà en el futur, i això, de moment, les societats musicals són la institució més potent en capacitat per oferir formació musical no professional, no? I per tant això persistirà en el temps, i en aquest sentit jo dic, no em faria molta por, encara que no ho tinguera que dir, què és el que pot fer l'administració. Evidentment, en un moment de crisi, amb caigudes de les demandes, perjudica a molts sectors, però jo no crec que especialment en l'àmbit de les societats musicals sigui un dels sectors més perjudicats. Jo crec que té capacitat d'aguantar. El que ara s'ha de preocupar és una miqueta ser una miqueta més eficient i utilitzar altres recursos que tradicionalment no ha utilitzat. Entonces, hi ha altres maneres d'obtindre ingressos, com una utilització més intensiva dels seus espais, i diria que també una utilització més intensiva del treball voluntari, i amb això generar nous recursos. Per què creus que la Berklee, que és el millor col·legi del món musical, ha triat València? Bueno, jo crec que una de les raons importants, no sé si és l'única, perquè això al final estem parlant de quasi de geopolítica mundial i no sé exactament quina és la lògica o l'estratègia d'esta escola, però és evident que un dels factors rellevants és que si hi ha gent amb capacitat, n'hi ha, podríem dir, una base molt densa de potencials demandants de música en formació de música professional, no? És a dir, així està feta la base que l'han fet les societats musicals, que és la formació musical per a la dedicació amateur, encara que n'hi ha vies de connexió entre formació més professionalitzada, però és evident que així el parvulari ja està fet, no? I això no n'hi ha en cap altre lloc del món, la densitat de gent amb capacitat musical. Això, per exemple, ara estem veient el cas molt concret del cas d'Albalà de la Ribera, que és un poble molt xicotet i que en aquests moments té 3.000 i pico habitants i té quasi 36 persones treballant professionalment en l'àmbit de la música. Vull dir, és quasi un dels primers sectors del municipi en termes d'ocupació. I això és, així qualsevol, tu pegues una pata i sap tocar el clarinet o la trompeta amb cert nivell, amb certa capacitació. Vull dir, això és que en alguns casos es capitalitza de manera professional. Així n'hi ha molta gent que viu de la música, i n'hi ha molta gent que viu de la música professional, i n'hi ha molta gent que se paga els estudis de la música amateur, o pot vindre a València a estudiar d'Albaida perquè se trau de quan en quan uns duros tocant en música de moros, etc. Per tant, estem parlant
d'un recurs que capacita professionalment i permet, per exemple, la formació universitària d'alguna gent de comarques que és capaç de pagar-se els estudis a través d'estos recursos, no? Entonces, efectivament, és un territori abonat, no? I no sé quines altres raons n'hi ha, però evidentment això és una important per a la instal·lació del Berklee, de l'escola de Berklee musical. Bueno, pues avançamos lo del tercer congrés. Bueno, el tercer congrés és un espai de reflexió que el món de les societats musicals fa aproximadament cada 10 anys. Ja van participar en el del 2001 amb unes aportacions també que tenien a veure amb la reflexió al voltant de la professionalització en l'àmbit de la gestió de les societats musicals. Des d'aquell moment van hi haure algunes ofertes en l'àmbit universitari de formació per a gestors de societats musicals o gestors culturals de societats musicals. Hi ha algunes coses d'aquell congrés, algunes reflexions que s'han anat incorporant al procés. Al cap de 10 anys és necessari renovar l'àmbit de la reflexió i el que anem a fer és fer una lectura de quin paper han de jugar les societats musicals per al 2020, no? Com seran o com han de ser les societats musicals per al 2020. Per tant, hem estructurat un espai de reflexió, serà un congrés obert en el sentit de que sobretot va tindre una primera fase de participació a través de la xarxa. Anem a presentar una pàgina web on donarem els continguts i els espais de reflexió. És un congrés que té com a objectiu reflexionar des de la memòria la projecció cap a la innovació, un important recurs de les societats musicals a la seva memòria i per tant creiem que hem de valoritzar, però com a partir d'aquesta memòria, que no sigui una memòria que obligui a la congelació museística de les pràctiques en l'àmbit de les societats musicals, sinó que sigui una memòria que reforce la projecció cap a la innovació. Pensem que el recurs principal per al futur és la capacitat d'innovar i per tant anem a plantejar un espai de reflexió, primer molt obert en l'àmbit de la xarxa i la utilització de les xarxes socials, i hem dividit en 7 grans àmbits de reflexió que tenen a veure, per exemple, amb la governança, és a dir, com es governen les societats musicals des del punt de vista intern, però també el nivell de governança de la pròpia federació, però inclús també la participació de les societats musicals en la governança global del territori. Fa només uns dies, se plantejava un article signat per diversa gent al voltant del paper de la societat civil en la governança d'aquest territori després de cert model fracassat, no?, de gestió del territori, i les societats musicals han de ser una part activa, perquè probablement estem parlant de la part més dinàmica de la societat civil en aquests moments i més articulada de la societat valenciana. Per tant, és un recurs que han d'aprofitar de governança del territori, del conjunt del territori, com participen les societats musicals en aquesta governança, com altres organismes o xarxes socials o institucions o la universitat, però n'hi ha que reconsiderar que les societats musicals són un agent important en este procés. Per tant, un dels temes va ser la governança, un altre tema va ser les dinàmiques socials, com s'insereixen les societats musicals en les noves dinàmiques socials, des de conceptes com el desenvolupament sostenible, però també la participació de la dona, que això és un fenomen emergent i és un fenomen que se va manifestant en l'àmbit de les societats musicals. És un món que fins ara estava relativament masculinitzat i ara estem parlant de com s'incorporen. Per exemple, jo ara pertany a una societat musical que la junta directiva de 13 membres, 8 són dones i 5 són homes, la presidenta és dona. Vull dir, és un fenomen que les societats musicals s'han d'incorporar a aquest procés, no?, de les dinàmiques socials en molts àmbits, no?, en molts àmbits distints. Un té que veure amb la participació de la dona, però n'hi ha altres, no?, el desenvolupament sostenible i altres conceptes que van pul·lulant en l'àmbit social. N'hi ha altres, les connexions, com connecten les societats musicals però amb els moviments internacionals, com participen les societats musicals en els projectes europeus, com fan cooperació internacional, com se relacionen en societats musicals o altres moviments culturals de la resta del territori de valencià i espanyol, no? Serà un altre tema de reflexió. Anem a parlar, que és un tema molt important, de la qüestió de l'eficiència en els processos. Totes les qüestions que tenen a veure amb models més eficients de gestió, des de gestió de l'escola, però també gestió dels models de comunicació, gestió dels recursos humans. Anem a tractar de parlar i reflexionar sobre la qüestió de l'eficiència. I després n'hi ha dos o tres temes més que ja no me'n recordo quins són exactament, però bueno, del que es tracta és obrir un espai de reflexió que conclourà sense un calendari molt tancat, en
una espècie de conclusions que orientaran, en teoria, amb voluntat d'orientar des d'un punt de vista més estratègic cap a on han d'anar les societats musicals en els pròxims 10 anys. Quina data és la del Congrés? Pues s'inaugurarà en un parell de setmanes, però s'inaugurarà a la xarxa i en funció del nivell de participació determinarem uns hitos que anirem reunint-nos físicament, no? Però també dependrà, volem que sigui un congrés que depenga del nivell de participació i del nivell d'interacció amb el món de les societats musicals. Bueno, un altre tema que anem a tractar és el paper que juga les societats musicals en l'àmbit de la generació de talent, de la formació, i ahir, per exemple, una experiència molt recent, molt important, que determina o ens il·lustra alrededor de la importància de la formació musical, que és la relació que hi ha entre la formació musical dels educandos, que van a les escoles de música i de les societats musicals, i els resultats escolars. N'hi ha per diverses vies, nosaltres encara estem per llegir la tesi, però una tesi molt ben feta, és una tesi que analitza 4.500 xiques de diverses escoles i escoles de música, i se veu que n'hi ha una clara correlació entre l'ensenyament musical i els resultats escolars, en termes que van tant des de la capacitat de comunicar-se, però també l'atenció, la gestió del temps, totes aquestes qüestions que tenen a veure amb això, assistir amb certa disciplina, amb certa regularitat a les classes de música, i és molt important. Vull dir, les escoles musicals finalment estan coparticipant en el procés de capacitació i formació de talent, no sols en l'àmbit musical, sinó també en els altres àmbits educatius, no? Anem a parlar també de les qüestions relacionades amb la I+D, la investigació i la innovació és un element molt important i va ser un tema central del Congrés. Entonces el que estem buscant són experiències que efectivament plantegen models innovadors de gestió, de comunicació, de participació, de motivació, del que siga, perquè les societats musicals són un univers molt complexos i que tenen a veure, vull dir, gestionar adequadament una societat musical implica ser psicòleg, animador, gestor cultural, bon comptable, vull dir, són capacitats molt diverses i habilitats molt diverses, i el que volem és trobar processos innovadors en totes aquestes dimensions. Finalment, també volem en el Congrés plantejar a través de la pàgina web el que hem denominat el museu instantani, no? Que el que volem és que la gent que tinga elements relacionats amb les societats musicals digitalitzables que puga compartir-los a través de la web, i estem parlant de gravacions, d'imatges, de prospectes, de fullets informatius que tinguin cert valor etnogràfic, històric, artístic, no, del que sigui. Entonces, tractar d'ubicar-los també en aquesta pàgina web en funció d'este sentit d'homenatge a la memòria, no, de les societats musicals. Bueno, anem a parlar de la conferència final, Sostenuto. Bueno, Sostenuto és un projecte europeu que el que tractava de reflexionar és al voltant de la relació entre la cultura i els processos d'innovació econòmica i social, no? I els resultats, la veritat, és que han sigut prou sorprenents, inclús prou sorprenents per a aquells que ja anaven predisposats, no? Ja érem conscients de manera intuïtiva de quins eren els seus efectes, no? Però finalment, per exemple, per concretar-ho en xifres que es veuen molt visuals, per exemple, l'ocupació en el sector de la cultura i la creativitat afecta molt directament a la renta per càpita regional. És a dir, per exemple, un 1% més d'ocupats en el sector de la cultura, si en València tinguérem un 1% més d'ocupats en el sector de la cultura, és dir, passar del 2,7, per exemple, al 3,7 d'ocupats en el sector de la cultura i la creativitat, la renta per càpita seria 1.600 euros més gran. La renta per càpita per a tots els valencians, no? Passaria de 25.000 euros quasi a 28.000, 25.500 a quasi 28.000 euros. Vull dir, els efectes inclús sobre aspectes tan concrets com la riquesa regional ens ha sorprès, no? Però a més n'hi ha moltes connexions, perquè el món de la cultura és el món que genera innovació social, i això se transmeteix a l'àmbit econòmic i a l'àmbit social, i inclús el món de la cultura genera innovació política, i això afecta aspectes tan importants com els valors, com per exemple totes aquestes reflexions al voltant de per a què volem el sistema econòmic, no volem per algo més que generar creixement econòmic, sinó que volem, estem parlant de nivells de desenvolupament sostenibles, que siguin agradables, que afecten la nostra qualitat de vida, que plantegen models d'intercanvi no sols amb racionalitat
econòmica instrumental, i això, estos valors se generen en l'àmbit de la cultura i afecten al funcionament del propi sistema econòmic. Per tant, les connexions són amplíssimes i sempre positives des d'una visió ètica i sostenible del desenvolupament econòmic i social. Que hem fet mal en el sector audiovisual valencià per a que estiga tan enfonat. Bueno, jo volia comentar també, aprofito per a comentar que el projecte Sostenuto, que era un projecte europeu, però van tractar de lligar-lo amb certa dinàmica territorial i s'interessava molt, efectivament, què passava en el sector audiovisual valencià, quines noves propostes n'hi havia, i per això la conferència final del projecte Sostenuto incluïa de manera, encara que se fera una miqueta nov, una visió, un showcase, un aparador de les experiències del sector audiovisual valencià. Efectivament, el sector audiovisual valencià està molt mal. Està molt mal per diverses raons. Està mal per una banda, jo crec que el factor més important és perquè és un sistema on hi ha també certa bombolla al voltant del paper central de la televisió pública valenciana, que ha fracassat en el seu model i que ha jugat un poc a forat negre, no? Que ho ha absorbit tots els esforços, tots els interessos, totes les estratègies se centraven al voltant de què és el que feia Canal 9. I finalment, quan el model Canal 9 ha fet fallida ideològica, fallida organitzativa, fallida financera, etc., han arrossegat a tot el sector audiovisual. El problema també del sector audiovisual jo crec que és un problema de tamany, vull dir, és difícil pensar que tots els espais, tots els territoris tinguin un sector audiovisual en tots els camps propi. A vegades ni té molt de sentit de parlar de cinema espanyol, no sé, parlar de cinema extremeño, vull dir, on n'hi ha certes qüestions d'escala que no se poden votar, no? I així hem volgut fer un sistema audiovisual un poc fora de la seva escala, especialment en l'àmbit de la producció cinematogràfica de més alt nivell i tal i qual. Jo crec que n'hi ha que replantejar quina és l'escala i la dimensió del sector audiovisual, i jo crec que n'hi ha molts nínxols que cal replenar, reomplir, perquè s'han quedat... Jo crec que una opció és al voltant de les televisions locals, de les noves experiències innovadores en l'àmbit del broadcasting i coses d'aquestes a través de via web, i que pot articular algunes experiències. Obliga també a certa millora en l'àmbit gerencial de les pròpies empreses. Hem viscut un moment on no era tan important gestionar bé o gerenciar bé, i doncs en aspectes relacionats, per exemple, en el finançament, moltes empreses no han tingut suficient capacitat, i capacitat però més des del punt de vista gerencial, és a dir, entendre què vol dir l'apalancament d'una empresa i coses d'aquestes que al final, quan han vingut un poc mal donades, han caigut excessivament de pressa. Algunes no, algunes provenien del model de gestió, sobretot en l'àmbit financer, que és molt important en el sector audiovisual, no? Aguantar, perquè el procés de producció té un cicle de producció que és molt distint al cicle d'ingressos dels possibles ingressos dels productes. Jo crec que ha sigut un bac important, i crec que s'ha de redefinir. Jo crec que n'hi ha algunes experiències interessants en l'àmbit i algunes d'elles van veure en l'aparador del showcase que van fer en la conferència final del Sostenuto, però s'ha de redefinir, s'ha de redimensionar, s'ha de reprofessionalitzar. Queda el saó d'uns professionals que jo crec que s'han capacitat durant aquest procés, i jo crec que s'haurien d'articular de noves maneres, pensant menys en què és el que pot fer l'administració, perquè farà poc perquè per raons financeres, per raons de recursos, però també per raons de capacitats. Hem deixat que gestionar en l'àmbit de la política audiovisual gent que no tenia capacitat per a fer-ho, i ho han fet mal, i ho continuaran fent mal, perquè el criteri no és un criteri sobre les capacitats, sobre els mèrits, sinó és un criteri que ja hem vist en altres àmbits de la gestió pública com ha funcionat. Impactrimonio és la col·laboració amb una empresa privada que ha aconseguit una subvenció del Ministeri per a fer una espècie de web
que permet autocalcular-se l'impacte econòmic d'elements patrimonials, de festivals o de museus. Entonces, com funciona o com funcionarà, perquè és un projecte que comença a dissenyar-se ara, en principi té que estar acabat per a l'estiu, per a juny, uno entrarà allí, se donarà d'alta, en funció, triarà un poc la metodologia, perquè n'hi ha distintes metodologies d'obtindre l'impacte econòmic d'un element patrimonial. En funció de la metodologia que trie, li demanarà una sèrie d'informació, que en el cas de que la tinga, la portarà. En el cas de que no la tinga, podem fer dues coses, o posem la mitja d'altres realitats semblants. Per tant, vostè sap quina característica tenen els seus visitants? Diu, no ho sé, perquè no hem fet mai ninguna enquesta. La mitja de visitants a elements, a iglesias, és esta i esta i esta, no? Li posem eixa mitja. Si vol saber vostè exactament quina és la característica dels seus visitants, li proporcionem un qüestionari que el tindrà que omplir, si té 10.000 visitants tindrà que fer-ho a 323 perquè sigui estadísticament significativa i d'esta manera, no? I vostè se'n va en el qüestionari, quan tinga les dades, torna. I si ens va donant tota la informació que nosaltres li demanem o anem incorporant la informació amb mitges aproximades en funció de la disponibilitat, el temps, els recursos que tinga per fer aquestes coses, al final hi serà un informe automatitzat sobre l'impacte econòmic d'aquest element patrimonial, a través d'unes tècniques són de tables input-output, de característiques. El que fem és juntar la informació que ens dona l'element amb la informació territorial, que van des de taules input-outputs, però també estructura de despesa dels turistes, estructura sectorial econòmica del territori, etc. I amb la combinació d'aquests dos elements se genera automàticament un informe sobre l'impacte econòmic d'aquest element en concret, que si s'utilitza molt permetria que la gent fer benchmarking o comparació. Nosaltres tenim un efecte, la torre de no sé què té un efecte multiplicador de l'1,7 i en canvi el palau de no sé quantos té un efecte multiplicador de 2,5. On estan les diferències, per què? Ajudaria també, donaria eines per l'àmbit de la millora en l'eficiència en la gestió, etc. Los créditos más otro de